Jo sempre escriuré poesia. Escric contes per divertir-me, i m'ho pas molt bé. I els corregeix, i els torna a recorregir, com si s'haguessin de publicar. Però no m'agrada. No m'agrada gens. Una novel·la, ni pensar-ho, me moriria d'avorriment. Ja els contes me duen feina i són contes de 4 o 5 pàgines, perquè jo som bona corredora, d'això era molt bona corredora, però només podia fer els 100 metres. I ara no sé si som bona o bona poeta, però també només puc fer els 100 metres. No tenc corda per tant, i ho reconec. Cosa que molts haurien de reconèixer. Jo crec que tenc una capacitat de síntesi com a malaltissa, perquè els meus poemes són curts. I els poemes llençol em descol·loquen. A més, allò que puc dir en 4 versos, perquè n'he d'emprar 6 o 7. Deu ser perquè són del 42 i me'n varen acostumar a estalviar.